Mala raza. Es pichón con gozo. Señor, no parle en medio del duque más sobre mi aval. El duque, encara que es un cobarde, es un de los nostres. Y le han de rebre con cap. Hem fet el que havíem de fer. Res més. Tirón, veig que has fet una gran destrossa. Que a soles tenia dos interpretats. Estava bé. Molt bona. Fantasia. Estranya. Molt bé. Vols anir amb els metges perquè et curen? Ai, no, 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 els metges no. Però què passa? Deu ser l'aire de la mar que m'ha afectat. Vaja que em dius. L'aire del amar t'ha afectat, veritat. Ves amb compte, no sé. Interpretaven uns 15 personatges de l'obra. Molt, molt interessant.